No, no, cap aquí fora, que aquí ho deixo. Cap aquí fora? No aprofites. Sí, tio. Faltaran més branques. No té vergonya, eh? Ei! Tenia Sofia. Ah, vale. Bé, Ivan, bé, Ivan, bé. Bé. M'agrada això, hòstia. M'agrada un piròman, això. Hi ha la finestra oberta. Això és un bon piròman, Ivan, hòstia. Això. I posin la porta, ara, la porta. Pesat, el tio, eh? Tu has vist? Carnet, estira el cap enrere. Va, no portes la carn. Falta una